El costat fosc d'internet. Set minuts passen de 2:15 de la matinada. Amb Carles Maiol volem descobrir coses del costat fosc de l'internet. Avui què ens portes? Avui us presentaré un dels personatges d'aquests d'internet, un dels personatges retro d'aquests, dels que tornen. Aquest torna de l'infern. El Mario! No, torna de l'infern. El Mario no torna de l'infern, torna de les tuberies del Roma. Us parlo de Miquel Serrano Jimeno, val? Que dit així sembla una persona normal, però sí, no. em sona. És un DJ de Vila-real, de la Moguda del Bacalao, que s'està intentant reciclar a si mateix, o el que queda entre pastilles, a youtuber. La setmana passada el sentíem donant aquesta opinió de l'anunci de Nadal. El anuncio de la lotería de Navidad de este año dura 20 minutos. Qué creativa es la gente. En este caso ha sido Alejandro Amenábar, que narra la història d'un abans de que ningú m'acusi de res, aquesta persona no pateix gaires coses més enllà de molta droga, o sigui, ojeres, oso panda, saps? Pues, exacte. El tembleque de veu aquest, o sigui, no, se l'ha guanyat arran d'exercici diari de ja drogaïna. sabeu com sóc jo, no em ric d'aquestes coses. Vaig intentar assegurar-me'n i, efectivament, l'única... És per la droga. És droga. Vale. Droga, una vida basada en muntanya russa de droga, que el va portar a Alemanya a estudiar un màster en producció musical, sense carrera, està guai, i que ha tornat i segueix sense fer gaire música. Ja pot ser jurat d'OT, Pel màster? Sí. O per la droga? Per tot, les dues coses. També, tot. Molt bé. Avui el sentirem, si us sembla bé, fent un review tecnològic, que és una cosa que a mi m'agrada molt a internet, i jo ja sabeu que m'agraden molt els gadgets, m'agraden molt els telèfons, i el que faig és, ostres, a veure què tal el nou no sé què. I vaig a internet i 4 o 5 persones que el fan servir, i en aquest cas parlem d'un review que va sense spoilers, no? Sepa lo que passarà... No. El vídeo es diu DJ compras MacBook Pro por la manzana y lo sabes. ¿Val? Escoltem-lo. Tú eres el que compra, al igual que yo, un puto Mac enfermedad Book, porque lleva una manzana. Amigos, lleva una manzana mordida. Por eso compramos los putos Macs enfermedad Book Pro. No por otra cosa, porque esto la gente dice que no se calienta, Se calienta. Va. Enfermedad Book Pro. Molt bé. A mi m'ha sorprès molt, és la primera cosa que no he entès, un ordinador que està malalt, ja pobre, quan el malalt segurament és el que el té a la mà. A tot això feu-vos la idea de... Si us hi fixeu, té menys tembleque de veu, hi ha bastantes menys drogues, o sigui, és de fa 3 anys. Tot el que es pot fotre un DJ del Bacalao en 3 anys és, no sé, el mateix que tota la població de Catalunya. Anava a dir, es deu quan era jove, però clar, tampoc és tan gran. No. El pitjor és que és més gran del que sembla, o sigui, ronda els 46 ara mateix. Bé, seguim amb Miquel Serrano, si us sembla, perquè els enfermedad Book donen problemes. Ell diu que la publicitat diu que no, però que en realitat sí. Escoltem-ho bé. No por otra cosa, porque esto la gente dice que no se calienta como un dios. Y esto se jode, claro que se jode. Y entran virus. 174 encontré el otro día. No lleva virus, no va a llevar virus esto. Lleva todos los virus del mundo. Se jode. Por cambiar una chapita de dentro para el conector, 185 euros. La madre que me llegó a parir. Porque esto, ¿sabéis qué lo hace? Esto lo hacen los chinos. Pues hay que poner Apple. No. Esto lo hacen los chinos. Esto por debajo, sí, en mano negra, esto lo hacen los chinos. ¿Y tú te piensas que un chino va a soldar algo bien? Un chino nunca soldaría algo bien si le estás pagando 15 céntimos por soldadura. O por hora soldada. Figúrate, nunca va a soldar algo bien, no lo va a soldar. Sembla que el que li ha passat a ell sí que és per los chinos. Exacte. A mi m'agrada molt el concepte passar por la mano negra. Sí. Que és un concepte com, bueno... Pasar por la mano negra, com el el ordenador l'ha hecho una mano negra. Tu dones una mano negra, però llavors passa als xinos, que no són negres, vull dir que... És un concepte curiós. M'agrada molt perquè repassa totes les lesions que pot tenir un MacBook Pro, totes seguides del tirón. Escalfar-se com Déu? No ho sé. L'infern és el que està calent, en general. Sí, és veritat. Però vaja, fins aquí tot bé. La RAM que... Aquest és tot l'argument sobre la RAM. La RAM que... La RAM. Bueno, m'agrada. Molt a favor de les RAMs que...
canviar una peça de dins 185 euros, això, Clar, ho hem patit això sí que és tots. car tot, sí. M'agrada molt la màgia de guió, el canvi aquest, no? Que sembla que es comenci a ser racista, però si lo ha hecho un chino, que dius, stop racisme, como todo. ¿cómo no lo va a hacer bien un chino? Stop racisme, si le pagas 15 cèntimos la soldadura. Ei, company. Si tu a un xino li pagues bé, t'ho fa bé. Sí, exacte. Exacte. Tampoc ho ha dit, però es dona a entendre. Seguim amb més arguments de caire protècnic, tècnic de debò. Uno dice, es que la memoria RAM no te la acabas. ¡No te la acabas! ¿Qué barbaridad es esa? Otro dice, bueno, pero es que el procesador... ¡El PROI! ¡El proceso la manzana! Todos queremos la manzanita. La manzana mordida, es lo que nos pone burros, nos pone palotes. A mí me empalma ver una manzana. Cuando tengo el ordenador allí puesto pinchando y la manzana está de cara al público, digo, ¡ole mis cojones! Que tengo la manzana, cabrones. Aquí el puto amo y el puto rey soy yo porque tengo un ordenador con una puta manzana. Què passa? Però jo crec que no se n'està donant gaire, però està anant en un àmbit molt més profund i religiós, el tema de la manzana, de Dani i Eva i tal. A més, m'agrada molt el tipus de discurs Mercè Rodoreda, que va fluint tot. El processador, el PROI. Què és el PROI? Què és el PROI? Algú m'ho pot explicar? Perquè amb el processador ha fet el mateix que amb la RAM la primera vegada, que és la RAM. Sí. El processador i el PROI. Es posa molt nerviós, sí. Es posa nerviós i a més va deixant anar caure tot fins que a cop i volta m'ha arribat a que una poma l'empalma. Sí. Jo, això sabrà el Busta, que és l'expert En empalmes? frutologia, com es diu? Quan estimes les fruites. Sí, intros de la zoofilia i... American Pie es follen un pastís de poma. Sí. Pomifília? Els fruitis, a vegades, depèn com et pillin, també... Fruitifília. Fruitifília, jo deixaria. Bé, deixem-ho amb apelfília. Sí. Em sembla curiós. Cal dir que el Miquel és un paio humil. Val? Ara entendreu que tots els que l'hem donat per doctor en tecnologia, ell mateix ens explica que bé, potser no tant. També és un tio pragmàtic. Ell no vol tenir la culpa de res. ¿Vale? Això és una cosa important, una habilitat molt important a la vida, que és el yo no he sido de Bart Simpson, ¿vale? Que us quedi gravats. Escoltem-ho bé. ¡Qué barbaridad! Uno dirá, es que no tienes ni puta idea de tecnología, Miquel. ¡Está en lo cierto! No tengo ni puta idea. Ni me interesa. Yo lo he comprado, al igual que todos, por la manzanita. ¿Por qué? Porque si se jode el ordenador, no vendrá el típico de turno a decirme... Es que con esa mierda de ordenador, si tuvieras un puto Mac o enfermedad bug, no te pasaría. Por eso me lo he comprado. Porque si se jode la canción a mitad, no vendrá ese tipo a tocarme los cojones. Yo diré, yo no he sido, aquí hay un puto Mac y enfermedad bug. ¡A joderse! No es mi culpa, es la culpa de un chino que no lo ha soldado bien. Y al no soldarlo bien, se me ha jodido a mí la puta canción en medio de la noche. Pagaria molts diners per enviar aquest tio a un Apple Store. Sí, Estoy puto chino, no ha soldado esta puta mierda, me cago en la puta de más mandanga, coño. A veure què passa. Trobo molt fan, O sigui, molt fan d'ell. A més, va empalmant arguments, perquè ha començat dient que jo m'he comprat l'ordinador només perquè el xapista aquell que ve i et diu... Que no t'ho diguin, clar. Perquè no t'ho diguin. El més que és que té una part de raó, amb tot això. Té una part de raó real, clar. Per això el portem. Per acabar el review, ell torna al argument principal. Com a bon comercial, ens recorda qui és el culpable de tot. Atenció al final. A mí me pone mucho la manzana mordida. Està bajona. Qué bonita es la manzana. Los chinos, siempre los chinos. I així s'acaba el vídeo, que és un missatge una mica... críptic. Los chinos, siempre los chinos, joder. Exacte. Va, així ja per acabar. Ha anat empitjorant una mica, de sí, dicció i tot. cada vegada està més Està bé, o sigui, després d'això està bé, que saps alguna cosa bé, després d'aquest tall. Bé. No estic preocupat, ja després... Bueno, hi ha vídeo. Hi ha vídeos després. Vale, ja està. Vídeos després, com el que podem sentir ara així ràpid, que ve a ser com la segona part del review, que és sobre un carregador, val? No sé si ho arriba a dir en tot el vídeo, perquè ens l'ensenya a càmera, però està parlant del típic carregador quadrat de Mac amb les aletes que s'obren. Val, escoltem què li sembla el carregador de Mac. Pero bueno, a mí me pone mucho la manzana mordida. Qué bonita es la manzana. Toma. Coño, s'ha tornat a pagar més.
Los chinos, siempre los chinos. No el tenim. És l'últim. No el tenim. El resum és esto es una puta mierda, vale 80 euros y no le han puesto un clip aquí. I llavors t'ensenya que al final del cable has de posar-li un clip i una molla perquè no es trenqui. Val? Molt enfadat amb Apple. Molt bé, molta raó, molta part de raó entre droga i droga encara hi ha clarividència. Sí. Molt bé. Que li preguntin a Telecinco. El youtuber Miquel Serrano ens agrada. I el seguirem portant, no? Potser. Sí, ja us dic ara que portarem més coses segur. Gràcies, Carles. A tu, Martí.